Mentre ara m'escric, soc dona, i ocell que estarrufa les plomes i cavall que renilla sota anques de nit. I també sóc qui deixa que li premeu els testicles a vessar de paraules i qui us clava un vers erecte en la boca de túnel que la lluna dibuixa. En el moment d'escórrer, la nit em descavalca. Ja sóc d'amant i sento la ploma eriçada sobre la pell matinal d'un esborrany de dona. Va ser una pèrdua dura, se'm va morir una parella. Llavors el que em va passar és que durant uns quants anys després, cada vegada que tenia regla, tornava aquells 4 o 5 dies tot el dolor, totes les sensacions, tot, vull dir, era un terrabastall que traspassava el temps. I al mateix temps era una cosa dura, però també era tot un espectacle. I d'això va sorgir aquest poema, El doble impuls. Em transformo. Amb la despulla d'un prec que cíclic s'eleva, he tacat la lluna de vermell. Només el doctor Jekyll podria guarir-me del neguit, però li he donat 5 dies lliures. També la lluna estrena en flux i davalla rodona pel meu ventre fins a aturar-se als llavis acarminats de sang i ser el focus que hi desvetlla l'absència. Em transformo. Durant 5 dies l'enyor irromp en el goig com la foscúria d'un cinema en un matí lluent. A la pel·lícula només hi surt